els seus companys ja no tenen més paciència i els ataquen ferotgement. Fa fred. Duen diversos dies intentant encendre el foc, però no ho aconsegueixen. El jove membre està nerviós. No ho ha vist mai. Molesta. No deixa fer. Esclata de por quan veu les primeres flores. Ha arribat la nit, tan fosca, i els nostres homes han il·luminat la gran caverna. Queden restes de l'apetitós banquet. El jove es fica nerviós quan veu el foc i s'apodera d'una branca encesa i amenaça als altres membres amb bravura. Ha plegat l'hora de descansar. Els homes estan agotats. El llit no és molt confortable, però és el que n'hi ha. Això va ocorrir fa molt de temps en aquestes muntanyes, les quals guarden molts secrets. Possiblement esta història siga un d'ells.
night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life, will always go on.